El nostre segon ponent és el senyor Miquel Nicolau, rector de la Universitat d'Andorra. El títol de la seva ponència és la importància de la formació per assolir un bon nivell de qualitat en una destinació de muntanya i el postgrau en gestió de destinacions turístiques de muntanya. El senyor Miquel Nicolau i Vila és doctor en enginyeria electrònica per la Universitat Ramon Llull, disposa així mateix d'un màster de filosofia per la Universitat de Barcelona i d'un màster d'enginyeria informàtica de la Universitat Politècnica de Catalunya. També d'un màster en sistemes intel·ligents i paral·lels ambientals per la Universitat Ramon Llull. Actualment és rector de la Universitat d'Andorra i en virtut dels seus càrrecs recents de responsabilitat acadèmica ha coordinat la presidència de la Universitat d'Andorra i ha dirigit la investigació i els programes de doctorat. Anteriorment havia estat professor i membre de l'equip directiu de la Universitat Ramon Llull i professor de la Universitat Oberta de Catalunya i de la Universitat Politècnica de Catalunya. És important en un congrés d'aquestes dimensions poder mostrar les iniciatives i la formació que des d'Andorra s'estan desenvolupant per a la millora de la qualitat i el reforçament de les competències dels professionals, tant del país com des de l'exterior. Senyor Nicolau. Moltes gràcies. Bon dia. Primer, agrair a l'organització per haver-nos convidat a la Universitat d'Andorra en aquest desè aniversari d'aquest important congrés de neu i de muntanya. Estructuraré la ponència en tres parts. Primer, una breu presentació de la universitat. Tot seguit, la presentació de dos estudis que ens van servir precisament per la que serà la tercera part, que és la presentació del postgrau en destinacions turístiques. Dos estudis que, a més, van fer en unes èpoques molt particulars, perquè un va ser just abans de la crisi important que hem tingut aquests darrers anys, sobretot a partir de l'any 2008, el primer es va fer el 2007, i el segon es va fer acabant aquesta crisi, que era el 2015. Per tant, hi ha diferents perspectives relacionades amb el món del turisme i precisament amb la formació en aquest món del turisme. Anem a començar amb una breu presentació de la universitat. Nosaltres, igual que el país, som una universitat petita, molt petita, també som joves, tenim 30 anys, estem celebrant el 30è aniversari en aquest moment. La mida la podem veure amb els estudiants, tenim al voltant entre 1.300 i 1.500 estudiants anualment, dels quals uns 500 són de formació reglada, bachelor, màsters i doctorats, i entre 700 i 1.000, depenent de l'any, són formació continuada. Això és una característica, jo crec, important, que cal destacar, que aquest nombre d'estudiants de formació continuada pràcticament dobla el nombre d'estudiants de formació reglada. És alguna cosa, jo crec, bastant insòlita al món universitari i representa el lligam estret que té la universitat amb els sectors econòmics i professionals del país. Som també poca gent, 37 persones a temps complet, però sí que tenim moltes col·laboracions amb el món econòmic i professional d'Andorra i dels veïnatges, però també d'altres universitats que ens fan de professors a temps parcial en molts o la majoria de les nostres titulacions i formacions. Estem oferint actualment 13 titulacions d'estat, entre bàchelors, màsters i doctorats, de 3 anys els bàchelors, 2 els màsters i 3 o més, 3 com a mínim els doctorats, i entre 35 i 40 formacions de formació continuada que van variant any rere any, ja que normalment les anem renovant, ja que la massa crítica d'Andorra és petita i per tant cal renovar bastant sovint. A més, tenim 4 grups de recerca en diferents àmbits, economia financera, educació, llengües i salut, i un grup d'innovació en tecnologia. Precisament dins dels programes de formació continuada, on s'emmarca actualment el postgrau que presentarem al final, que va ja introduir el secretari general de l'OMT a l'obertura ahir al matí, i també n'ha parlat el senyor Omar Valdés. I també dic que dintre del grup de recerca en economia financera estem treballant des de fa temps també amb models de qualitat per detectar la satisfacció dels clients en el món hoteler a partir del Big Data, a partir d'internet. Un altre tema, una altra característica important de la nostra universitat, on també s'engloba aquest postgrau que presentarem després, és l'estratègia d'internacionalització. Fonamentalment amb 3 eixos. Un primer eix és captació d'estudiants internacionals, actualment gairebé un 30%, no, perdó, més d'un 30% dels estudiants són internacionals. La segona cara d'aquesta internacionalització és la mobilitat semestral. Tenim una àmplia xarxa de relacions amb altres universitats, tant d'Europa, sobretot d'Europa, però també d'Amèrica i d'Àsia. Aquest any per primer cop hem aconseguit fer mobilitat semestral amb la Xina, per exemple. I el tercer eix, que és el que estem iniciant fa poc temps, és el d'oferir formacions orientades a un públic internacional en àrees en les quals Andorra té un know-how i té una experiència, com és el cas que és clar que és el turisme de muntanya.
Pertanyem a moltíssimes xarxes internacionals d'universitats, però sí que voldria destacar-ne 5. L'EUA, que és l'Associació d'Universitats Europees, que és un dels actors que ha posat en marxa, juntament amb les conferències de ministres d'Europa, l'Espai Europeu d'Ensenyament Superior. Andorra està plenament integrada en aquest espai europeu i, per tant, les titulacions són reconegudes als 48 estats membres de l'Espai Europeu d'Ensenyament Superior. L'IAU, que és l'Associació Internacional d'Universitats, que depèn directament d'UNESCO, que és d'àmbit mundial. I després també estem a les dues parts diríem, dels nostres veïns. Per la part nord, a la UEFA, tot el que és la francofonia, l'Associació d'Universitats Francòfones, i també des del 2015 estem al CUIP, que és el Consell Universitari Iberoamericà. Per tant, participem tant en l'àmbit iberoamericà com en l'àmbit francòfon. I recentment, des d'Andorra s'ha promogut la creació d'una xarxa, que és la NASC, Network of Universities of Small Countries and Territories, que és una xarxa d'universitats de petits estats i territoris. Actualment som 6 universitats, Gibraltar, Malta, Liechtenstein, San Marino, Groenlàndia i Andorra, i amb la possibilitat que properament s'integrin altres universitats també en aquesta xarxa, que són d'universitats amb característiques molt semblants. Un tema que voldria destacar també és la història i la relació de la universitat amb el món de la formació en turisme. Hem de dir que ens ha costat i encara ens costa entrar en aquest món. I sembla estrany que una universitat en un país on rep cada any 8 milions de turistes que tingui dificultats per poder consolidar formació en turisme. Vam començar la primera, en aquell moment s'anomenava diplomatura en activitats empresarials i turístiques, l'any 2002. Era una titulació doble, juntament amb la Universitat de Lleida, que tenia un centre de formació de turisme a la Seu d'Urgell, a l'Escola Joviat, però que no va tenir massa èxit. De fet, l'Escola Joviat va tancar per falta d'estudiants i en aquell moment, quan va deixar de tenir sentit la doble titulació, vam reconvertir aquesta titulació en una titulació d'Administració d'Empreses, un Bachelor of Business Administration. Realment ens vam adonar que en el moment que traiem la paraula turisme, el nombre d'estudiants es multiplicava i era alguna cosa curiosa per nosaltres i difícil d'explicar. I per això van venir els estudis que després presentaré. Una raó per la qual nosaltres creiem que en aquell moment va fracassar segurament és per la tipologia de la diplomatura que oferíem en turisme, que és una diplomatura també semblant a la que s'ofereix a Espanya, molt semblant a la gestió d'empresa. Però segurament la gestió d'empresa dona una visió més àmplia i, per tant, segurament era més atractiva que no pas limitar-la a un àmbit molt concret. Per això vam convertir aquesta diplomatura en aquest bàchelor d'administració d'empreses, on sí que es van incorporar assignatures opcionals relacionades amb la gestió d'empreses turístiques, però més generalista des del punt de vista de gestió. A partir precisament de dos estudis que veurem tot seguit, l'estudi Forma, que és un estudi que es va fer el 2005, que és Forma vol dir Formació Contínua d'Andorra, i unes jornades tècniques sobre turisme rural i de muntanya, que es va fer el 2015, d'allà va sortir la conclusió que ens havíem de dirigir més a un públic més de postgrau i no de primer cicle. I d'aquí sorgeix la idea, un cop estudiat en aquests dos estudis quins són els àmbits nínxol en els quals podríem tenir una certa rellevància en el món del turisme, de la creació d'aquest postgrau en gestió de destinacions de muntanya, que la idea és posar en marxa la primera edició a partir de l'octubre d'aquest any, a partir de l'octubre del 2018. Vista aquesta petita presentació, entrem ja al primer estudi que es va fer, ja dic, l'any 2007, just abans de l'inici de la crisi. De fet, l'estudi de camp es va fer entre 2006 i 2007, i que tenia dos objectius bàsics. Era un estudi generalista, no només del turisme. Un dels objectius era proposar un model organitzatiu de la formació continuada per Andorra, i el segon, que és l'important en aquest moment, en aquesta conferència, és el fer visibles les necessitats formatives que en aquell moment hi havia al país. Aquest informe el podeu trobar, com veieu en les transparències, està allà baix a la Biblioteca de la Universitat d'Andorra, està a text complet en PDF, està en català, però hi ha insuficiència a internet perquè el pugueu traduir a diferents llengües a qui li interessi. La mostra que es va agafar estava distribuïda en 6 grups, només destacar el grup 5, que era el grup de lleure i turisme, que era el 26% del total dels enquestats o de les persones que es va treballar. Per tant, tenia un pes de gairebé la quarta part de la població de l'enquesta era el món del turisme. Distribuït per empreses, també un 26% en grans empreses, 36% mitjanes, 18% petites i 21% microempreses. Per tant, estava molt equilibrat, però sí que hi havia un pes majoritari d'empreses mitjanes d'entre 26 i 100 treballadors. Una primera conclusió d'aquest estudi, que és importantíssima en aquell moment i que ha canviat totalment l'estudi del 2015, és que precisament la inversió que tenia menys prioritat el 2007 era la formació. És a dir, quan es parlava amb les empreses
dintre tots uns ítems que donàvem nosaltres, quina era la de més i la de menys importància en aquell moment de la formació. Segurament perquè vivíem uns anys d'una bogeria de creixement econòmic que semblava imparable i que realment en aquell moment va ser l'últim any d'aquesta bogeria, va començar una crisi duríssima que ha durat pràcticament fins fa molt pocs dies i que encara arrosseguem algunes conseqüències. Es destaquen dos factors clau relacionats amb turisme i hoteleria i formació en aquest estudi. Un primer és que s'insisteix molt en la necessitat de crear una escola d'hoteleria que a més fos la responsable d'organitzar esdeveniments internacionals relacionats amb aquest sector a Andorra. Andorra no tenia, actualment sí que existeix l'escola Batel, que va començar l'any passat com a escola d'hoteleria, però en aquell moment no existia aquesta escola. Però l'enfocava clarament en un àmbit internacional, precisament perquè la demanda segurament a l'àmbit local no era suficient per fer sostenible una estructura d'aquest tipus. I segona cosa que destacava l'informe com a general és que calia diferenciar la marca Andorra per la via, sobretot, de la qualitat i de l'especialització en lleure de natura, de cultura i de muntanya. I això requeria, precisament, una política de formació molt especialitzada i molt particular en el sector hoteler i en el sector turístic en general. A més, en aquell estudi es va detectar l'impacte que podia tenir la formació continuada relacionada amb turisme en 18 àrees, no les descriure totes, però sí que les característiques fonamentals. Com a característica general, la tipologia de la formació que havia de donar-se en el sector turístic havia de permetre als seus treballadors, sobretot parlar del fet cultural andorrà, de la riquesa natural d'Andorra i la seva sostenibilitat. Per tant, ja en el 2007 es parlava d'un tema candent, avui en dia amb els objectius de desenvolupament sostenible, que és la sostenibilitat, fonamentalment també en el món del turisme, i també de la vida andorrana. Per tant, es posava un especial èmfasi en un àmbit que estava molt poc desenvolupat, que era el turisme cultural en aquell moment. Dintre l'escola d'hoteleria, d'aquesta infraestructura que es pretenia o que es volia interessant crear, es parlava de la importància de certificar determinats nivells de les formacions en l'àmbit del turisme, sobretot per una raó molt important, evitar la rotació. L'any 2007 la rotació en aquest sector a Andorra era altíssima. I era una preocupació tampoc excessivament important, perquè funcionava tot tan bé, l'economia anava tan bé, que bé, que no tenir gent excessivament formada segurament no preocupava en excés en aquell moment. Però sí que era cert que la rotació era un fenomen que o s'aturava o difícilment es podia consolidar uns equips professionals altament formats, ja que normalment si es formaven o començaven a formar-se, aviat marxaven. També es va destacar en aquell moment la importància de les TIC. Estaven molt poc desenvolupades encara les xarxes socials, es parlava més d'internet en general, segurament avui en dia seria molt més les xarxes socials i les tecnologies mòbils. També es va concloure que era fonamental la formació de caps intermedis, el que eren supervisors d'hotel, el que eren governants, el que eren caps de recepció, encarregats de restaurant, precisament perquè són ells els que poden transmetre la informació sobre les polítiques de qualitat a tots els treballadors de l'empresa. I, per tant, aquests són els que poden difondre la necessitat formativa dins de les empreses. I, sobretot, en aquests caps intermedis calia formar amb lideratges d'equip, amb orientació al client, importantíssima, i també amb plans sectorials de millora de la qualitat. Respecte al personal base, i precisament també pensant en la fidelització del treballador, es parlava i s'insistia molt que calia que fos la pròpia empresa qui formés aquest personal base, que no anés a buscar formació fora, sinó que fos de dins de l'empresa la que garantís aquesta formació també per donar aquesta pertanyença a l'empresa i aquesta fidelitat també a l'empresa. Respecte als directius, es donava èmfasi sobretot en el model de gestió i gestió de persones en particular, per evitar la rotació, un fenomen importantíssim. Servei integral al client, també era un altre dels fets clars a determinar. Sistemes de control i seguiment de satisfacció del client i benchmarking. Avui se n'ha parlat durant aquest congrés força vegades de la importància d'aquest benchmarking, que moltes vegades es pot venir ara actualment de les xarxes socials i del Big Data. Conceptes de segmentació de negoci i formació també de valors empresarials, sobretot de fidelització del treballador de l'empresa. I era important incorporar sobretot una visió integrada de l'empresa en totes les formacions, ja que era la manera, ja deia abans, de crear qualitat i a més de crear fidelització del treballador. I també com a conclusió, que és una primera informació que ens va fer veure el per què no es havia reeixit en formacions de turisme, era que sobretot calia, o es demanava des de l'entorn andorrà almenys de turisme, centrar molt la formació en directius
hi ha comandaments. Per tant, segurament anem a una formació més de postgrau que no pas una formació de pregrau. I segurament calia, en tot cas, formació més vocacional o més professional en els àmbits més de professional base. Respecte a l'impacte de la formació continuada en el turisme, es van classificar amb quatre prioritats. Les quatre eren importants, no és que la quarta fos l'última, sinó que les quatre estaven a partir d'un llindar a partir del qual es considerava que era important aquella formació. A la prioritat 1, i no les destaco totes, hi havia entre elles doncs, formacions per fidelitzar el client a través de l'actitud dels treballadors i de la pròpia organització, que era una de les principals i fonamentals que sortia, i també, sobretot, la de millora de processos cap a la qualitat integral. Per tant, eren dues formacions de prioritat 1 i les capdavanteres que calien en aquell moment o que es buscava a les empreses. Amb prioritat 2 hi havia temes com formacions per a la qualitat i la segmentació com a base per augmentar els ingressos. Semblava algú que ja havia vist la previsió del que venia o de la crisi que s'acostava, i també de formació en eficiència en els processos per reduir despeses i, per tant, per augmentar els marges. En prioritat 3, sobretot, formacions per poder mesurar la satisfacció dels clients i per poder-los comunicar amb ells, almenys marqui que tant han parlat allà del Congrés. I, finalment, en prioritat 4, sobretot, formacions perquè els clients ens poguessin diferenciar de la resta de la competència, però també amb tècniques d'incrementar els clients, etc. Aquest, com dic, va ser el primer estudi que es va fer l'any 2007, previ a la crisi, i on ja ens deixava veure per on hauria d'anar, almenys en el nostre entorn, en l'entorn andorrà, la formació en l'àmbit del turisme relacionada sobretot amb l'educació superior, amb la formació universitària. L'any 2015, ja sortint de la crisi que va durar molts anys, que ens ha durat aquí a altres llocs també molts anys, es va fer un segon estudi amb unes onades tècniques sobre turisme rural i de muntanya, juntament amb la Universitat Autònoma de Barcelona i JusActiu, que actualment és PallarsActiu, que és una institució que aplega empreses del Pirineu català relacionades en diferents àmbits, però també amb el turisme. Es van agrupar uns 50 persones de molts sectors diferents, des de governamentals, governs locals, dels sectors hotelers, associacions d'hoteleres, de càmpings, agències de viatges, dominis d'esquís, universitat, empreses d'esports d'aventura, consultores, etc., amb un objectiu clar, que era fer una diagnosi sobre el sector turístic, de muntanya en aquest cas, i detectar necessitats formatives que poguessin ser claus per al seu desenvolupament. Aquí, clarament, quan es va plantejar aquest workshop, aquestes jornades tècniques, des de la universitat ja era amb la visió de trobar quines eren les àrees formatives que podíem desenvolupar localment, però també internacionalment. Algunes conclusions sobre aquestes jornades tècniques, una era claríssima en aquell moment, primer la importància de la formació, és a dir, totalment diferent del 2007. Es veia claríssim que calia formar perquè era essencial per a la millora, la innovació i el progrés del territori. I a més perquè era essencial per a la consolidació i el creixement del sector turístic. I es veia clarament com una autocrítica de dir no hem desenvolupat correctament aquesta formació en el sector, ni des del punt privat ni des del punt de vista públic, ni tan sols les institucions pròpies del turisme, ni segurament tampoc les institucions públiques o formatives relacionades amb aquest àmbit. També una important conclusió és que calia implicar el sector privat en la formació i també el sector públic. No era una cosa separada o totalment estanca, sinó que l'única manera de triomfar era realment anar agafats de la mà al sector públic i privat. I que, a més, no podia ser el flor d'un dia, havia de ser un programa formatiu permanent i no formacions aïllades. I amb un professorat, a més, mixt, acadèmic i professional, la qual cosa nosaltres en teníem ja força experiència, ja que és la nostra manera de treballar a la universitat habitualment. D'aquí van sortir 47 propostes d'accions, on en destacaré només algunes. Una que va sortir és que calia desenvolupar formacions majoritàriament, si es volia fer al gran àmbit del turisme, la major part de demanda eren formacions professionals, per tant, vocacionals, la majoria de les quals, ho veiem en aquesta piràmide que hi ha a la part dreta, no eren d'educació superior. Per tant, al nostre àmbit no ens corresponien, almenys, al que semblava en aquell moment. Sí que hi havia una part, també, de formació professional vocacional, d'educació superior. De fet, nosaltres, com a universitat, també impartim el que són els DPAs, els Diplomes Professionals Avançats, que són formació professional de grau superior. Per tant, allà sí que hi haurien. Però sobretot, ens calia una formació universitària orientada a directius, on la demanda és més reduïda, per tant, difícilment amb la massa crítica d'Andorra i podíem fer-lo sostenible, però que sí que era una necessitat clara del país.
Precisament, calia, era important també, juntament amb aquests programes permanents, desenvolupar programes curts que poguessin atraure gent que pel temps doncs, no poden realitzar formacions més llargues. I finalment es tornava a insistir en la importància de tenir una escola de turisme orientada al públic internacional. Abans havia parlat d'hoteleria, era una escola de turisme. D'aquí sorgeix precisament el postgrau, que ja dic que va citar el secretari general i ara també el director executiu de OMT Fundació Temis. Precisament es planteja ja el 2016, just després d'aquestes jornades, la creació a partir dels resultats, aquests 45 resultats d'accions i de diferents currículums que van estudiar, la creació d'un postgrau amb destinacions de muntanya. De seguit que es va iniciar aquest treball, vam tenir el suport de OMT Fundació Temis i durant el camí amb de definició dels seus continguts han estat col·laborant i col·laboren com a socis la Colorado State University, que aporta continguts en aquest postgrau, i la Hochschule Luzern de Suïssa, que també incorpora professorat i continguts en el postgrau. Amb el desig també d'incorporar en el futur, si cal, doncs, altres nous socis que puguin venir. És un primer postgrau que vol ser un inici o un mòdul d'un futur màster o futurs cursos de formació en l'àmbit de muntanya. Per tant, és un primer examen per a nosaltres de posar en el mercat un postgrau en una àrea que creiem que és específica i que és important pel nostre país, però també pot ser referent en el món, i que pugui d'aquí desenvolupar-se un seguit de formacions. Perdoneu, això és que acaba el temps. Les característiques, molt ràpidament, i acabo un minut, són 30 crèdits europeus, que això correspon aproximadament a uns 900 hores de treball personal. Està pensat per fer-se en un any, malgrat la càrrega seria de mig any, perquè volem que sigui temps parcial i permeti professionals del sector turístic o professionals d'altres sectors que es volen especialitzar, que el puguin seguir conjuntament amb la seva tasca, professional. Es fa exclusivament en anglès, precisament per orientar el públic internacional. És en format virtual, però amb dues estades de 5 dies, una estada a Andorra i una altra al Pirineu Català, precisament per poder veure in situ doncs, experiències o exemples d'èxit en els àmbits del turisme de muntanya, i on allà es podran conèixer també i debatre temes que han fet durant el curs els propis estudiants. I la primera edició comença l'octubre d'aquest any i acaba el juny de 2019, amb una inscripció oberta fins al 31 de maig. Pel que fa al currículum, teniu aquí a grans trets, teniu aquí l'adreça web, ha canviat, és més senzilla, però aquest hi podeu accedir igualment. Allà hi ha tot el programa més detallat, però sí remarcar els 5 mòduls en els quals treballem. El primer d'introducció a la gestió sostenible de destinacions turístiques de muntanya. Aquest mòdul, una de les parts importants, és tot el desenvolupament tecnològic de destinacions de turisme intel·ligents, Smart Mountain Destinations. El segon mòdul de planificació de destinacions turístiques de muntanya i sobretot el pla estratègic de destinacions turístiques, però també la qualitat com a clau del desenvolupament turístic. Un tercer mòdul de màrqueting en destinacions turístiques de muntanya. Aquí es parla d'un tema que ha sortit avui, sobretot que s'ha parlat a part de la Pegui, que és el turisme emocional, però també de la marca turística o de la marca digital. I finalment, dos mòduls, un que és el d'estades formatives, que serà el mòdul aquest que dèiem a Andorra i al Pallars, i un altre, el projecte final de postgrau, que és importantíssim com a desenvolupament total del postgrau. Aquí hi ha present el Raül Revolta, que em sembla que va estar presentat en una altra ocasió, que és el responsable acadèmic del curs, per tant, tots els detalls acadèmics amb ells, i també dir que el postgrau, amb un acord amb l'OMT, doncs, tindrà una reducció de cost del 30% a tots els ciutadans dels països membres de l'OMT o afiliats a l'OMT. Per tant, jo crec que és una oportunitat per tots nosaltres doncs, de poder participar en aquest màster. Doncs, com diem en català, el pot petit i la bona confitura, que seria traduït a l'anglès small is beautiful, o si voleu, when you are small you have to think big. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Miquel. Sí, hem complert l'horari per aquesta presentació sobre l'evolució i la formació del turisme per part de la Universitat d'Andorra i, evidentment, quines són aquelles opcions formatives que existeixen avui en dia en el nostre cas, Andorra, i per als estudiants del país i també per als estudiants de fora. Arribats a aquest moment, donarem pas, si un cas, al torn de preguntes. Per tant, bé, obrim el torn de preguntes. Aquí, al mig, per aquell costat. Allà. Eh,
Good morning. I would like, please, to make a question to Peggy. So thank you very much for your presentation, especially the passion and enthusiasm. I was really impressed by the matter concerning that if our CEO or our owner cares, everyone will do the same. But the question is, if not, I mean, I would ask you if you can give us a suggestion, if we can do as a team or staff, do anything to affect our CEO to take care of the hospitality culture. Thank you. Well, you put me now a little bit in trouble because the answer is really, if the CEO is not engaged, and then hardly, or it can execute it the way it should be, because it goes in so much into detail that it has such a big effect that is unbelievable. And I even would go further. I would even say, even a CEO of a bank, a CEO of a software company, or a architect, or they all should have that hospitality culture gene, in a way, because it makes life so much nicer, so much more real, and it connects us. It connects us. It's what they all want, you know. Connectivity, engage, take care individually of the client through all the industries, all car industry, software, hospitality, tourism, all the industries. And now, if the CEO is not engaged, well, I give you an example. I had once a GM. And he was actually a GM for many, many years in at Hotel Arts, and a very professional man, and very successful. And today he's one of the executives in Asia. And he would pick up a piece of paper from the floor that was there in the lobby, you know. He would do that. And somebody would see it from his staff. They cannot do nothing else, just do the same. And that is what it is. And that makes the model working. So I don't know if that, that's the answer. It's like, I don't know if that was the answer for your question, because or you have to adjust on excellence or on commitment, what were the elements of hospitality that I wrote, and yeah, then you start to compensate your quality and the vision at the end. That's the point. So try to convince, try to consult, to coach, and to really open up also and explain hospitality culture is something that, like I said, we have all naturally in us, somebody more, somebody less. Me, I always like to invite people in my house, even if I stay 3 days in the kitchen and do the shopping, but then I cared, and I had that always. But what you as a company owner, what you want is, you want to have it as a culture executed. You know, because people cannot be copied in all the positions. You need to have it combined and aligned with a strategy of business. And here, this has to start from the top. The top, and then it will affect this, will turn into friendly relationships. You're welcome. D'acord. Anem una mica justos de temps. Alguna altra pregunta? No? Bé, doncs, si us sembla, donem per acabada aquesta segona sessió.
Doncs com que no hi ha més preguntes, com deia l'Enric Torres, donem per acabada aquesta segona sessió. 2 hores per dinar, a les 3 en punt, els demanem que tornin a ser aquí. Serà la 6ª i la darrera sessió de treball abans de tots els actes de cloenda. Moltes gràcies a tots.